Hola, molt bona tarda. Els Premis Cambra d'aquest any reconeixen la tasca de 8 empreses de Terrassa, 2 de Sant Cugat, una de Rubí i una altra d'Olesa de Montserrat. Aquesta passada nit, Sant Cugat ha acollit la gala de lliurament d'aquestes distincions, un acte que ha comptat amb la presència de més de 500 persones i on s'ha destacat el paper clau de la internacionalització de les empreses per sobreviure en el futur. Els expliquem amb detall d'aquí a uns minuts, primer el sumari amb altres titulars d'avui. Es presenta a Foment el programa Reempresa a més de 80 empresaris emprenedors. Es tracta d'un servei de la CECOT per donar continuïtat als negocis econòmicament rendibles que tanquen per altres motius. El gremi de pastissers preveu vendre coques més petites i més variades per la revetlla de Sant Joan. Creuen que les xifres seran similars a les de l'any passat. La programació del segon semestre de 2013 del CAET inclou 12 espectacles. La temporada teatral de setembre a desembre es complementarà amb xerrades, classes magistrals, conferències i tallers. La internacionalització, la innovació i l'ajuda als emprenedors han estat els grans eixos dels parlaments a la gala del lliurament dels Premis Cambra d'aquest any. Més de 500 persones han assistit a l'acte celebrat a Sant Cugat. Més de 500 persones del món empresarial, personalitats i representants institucionals han assistit aquest dijous al vespre a l'entrega de Premis Cambra 2013, que s'ha celebrat a la Masia de Can Magí, a Sant Cugat del Vallès. En els parlaments s'ha fet un repàs a la complicada situació, però també als valors empresarials que donen empenta al país. També s'ha destacat la necessitat de crear un entorn favorable per a la creació de riquesa i una aposta decidida per la emprenedoria i la internacionalització de les empreses. S'ha d'aprofundir en un model de suport a l'empresa. Les que estan afrontant correctament la situació han fet en general un important esforç d'eficiència, d'innovació, d'internacionalització. Hem d'implicar empreses, empresaris de referència, universitats, facilitar el procés de capitalització dels emprenedors, promoure el talent i una emprenedoria centrada en els valors de contribuir a una societat millor. Que això de la internacionalització no és una sortida passatgera. Que això de buscar mercats a fora no ha de ser per compensar conjunturalment la caiguda del consum intern o la baixada del nostre mercat interior, sinó que aquesta ha de ser una aposta per sempre, permanent, estructural, que configuri en definitiva el nostre model econòmic. La Cambra ha aprofitat la seva nit de premis per atorgar l'insígnia d'or de l'entitat al president de l'Institut Industrial de Terrassa, Martí Colomer, reconegut empresari de gran trajectòria professional, social i esportiva. Sota el lema Connectem les empreses al món, aquest any el premi al lideratge empresarial ha estat per l'empresari Werner Nuth. D'origen alemany, se li reconeix una àmplia trajectòria des de l'empresa familiar fundada el 1955 fins a arribar a ser president d'honor del grup Pales amb seu a Sant Cugat. El president de la Càmera de Comerç de Terrassa, el primer que vaig pensar va ser que volia demanar-me que es consulti. Repassem ara el llistat d'empreses que han estat guardonades. Els Premis Cambra d'aquest any han reconegut la tasca de 8 empreses de Terrassa. Dues eren de Sant Cugat, una de Rubí i una altra d'Olesa de Montserrat. Els Premis Cambra d'aquest any reconeixen la tasca de 8 empreses de Terrassa, dues de Sant Cugat, una de Rubí i una altra d'Olesa de Montserrat. En l'apartat d'internacionalització, a la terrassenca Veramal Tecnològic, se li reconeix una sòlida activitat a l'estranger. Fabrica maons i teules i dissenya maquinària. L'any passat va exportar el 88% de la seva producció. L'altra premiada és la Senore Mull d'Olesa de Montserrat. Crea, produeix i ven additius alimentaris i en aquest any ha experimentat un important procés d'internacionalització industrial i obertura de nous mercats. En l'apartat de responsabilitat social corporativa, el guardó ha estat per la Fundació B3Net de Terrassa pel seu impuls a la campanya Transport Solidari per a la gestió d'aliments entre empreses donants i els bancs d'aliments. A l'empresa de Sant Cugat del Vallès, Sigma Gestió Universitària AIE, se li reconeix el seu impuls a un centre d'aprenentatge i especialització en tecnologies de la informació per a alumnes de formació professional. El Premi a la millor iniciativa comercial i de serveis se l'endú al Centre Lingüístic FIAC, l'escola d'idiomes que ha consolidat la seva oferta formativa versàtil després de 50 anys a Terrassa.
L'altra empresa també de Terrassa és Doicer.com, una comunitat de compres que té per objectiu reduir despeses creant una plataforma d'empreses associades. Pel que fa a la formació i el coneixement, la Cambra premia la terrassenca ECA Group, que desenvolupa solucions per l'optimització del consum energètic adreçat a les indústries i els serveis. L'altra guardonada és l'agrupació pedagògica Tecnos, el grup de professors del centre d'ensenyament que han impulsat un pla director per donar eines a tots els professionals per assegurar la gestió empresarial del centre. El premi a l'impuls de la innovació, la recerca i el desenvolupament ha estat per Benair Ibèrica, que es dedica a l'enginyeria i fabricació de tubs de silicona per a la refrigeració i indústries d'automoció, d'alimentació farmacèutica, cosmètica i biotecnologia. L'altra premiada és la popular VideoStream Networks, BSN, també de Terrassa, i que desenvolupa solucions de software per al mercat audiovisual. El Premi Cambra a l'empresa de nova creació ha estat per Edicions Somnins 2010 de Sant Cugat del Vallès, una companyia que dissenya, desenvolupa i fabrica continguts editorials infantils sobre qualsevol mena de suport. El premi a la millor iniciativa empresarial ha estat per Tot Cable de Rubí, creada ja fa gairebé 30 anys. Són uns dels principals proveïdors de cables elèctrics per a projectes innovadors de tot el món. Donar continuïtat a negocis rendibles, però que estan a punt de tancar per altres circumstàncies. És el que fa el servei Reempresa. Aquest dijous s'ha presentat a Terrassa. De moment, a tot Catalunya, gràcies a aquesta iniciativa, s'han salvat 110 empreses, una vintena de les quals són terrassenques. Foment de Terrassa ha celebrat una sessió amb més de 80 emprenedors i empresaris per presentar el programa Reempresa. Es tracta d'un servei impulsat per la CECOT que vol donar continuïtat a aquells negocis econòmicament rendibles, però que tanquen per d'altres circumstàncies. Reempresa és un projecte molt potent, adequat per al moment actual i, sobretot, és un projecte que serveix per aportar grans oportunitats als emprenedors, perquè la persona que pot reemprendre estudiarà la companyia que li interessa el seu perfil en funció del que és avui, del perfil que li ha donat el seu empresari, però si la vol adquirir és no solament per al que és, sinó per al que li veu de futur. A la jornada d'aquest dijous a la tarda hi ha participat persones que han estat ateses pel servei d'empresa de l'Ajuntament amb l'objectiu de potenciar l'economia terrassenca i ordenar el mercat de traspassos de negocis. Un ajuntament, doncs, en l'àmbit de la promoció econòmica té pocs instruments, poques competències, però és evident, doncs, que no ens podem quedar parats davant d'aquesta realitat, no ens podem quedar parats davant del tancament d'empreses, de la manca de creació d'empreses, i en aquest sentit el que hem de fer sobretot és treballar amb el sector privat, és el que hem fet amb CECOT, i el que es tracta en aquest sentit doncs, és de buscar doncs, persones que pel que sigui doncs, la seva empresa tanca, persones que volen obrir un negoci, casar no?, aquestes dues voluntats, i a partir d'aquí doncs, contribuir a mantenir les empreses que tenim, a mantenir el teixit productiu i, si és possible, doncs, també doncs, a generar noves empreses a la ciutat. I aquesta és la prioritat, al final. El Centre de Reempresa de Catalunya posa en contacte a propietaris que deixen el seu negoci amb emprenedors que vulguin invertir o posar en marxa un nou projecte empresarial. La reempresa també permet impulsar i reestructurar la transmissió d'empreses com a via per al creixement econòmic, evitant el tancament de negocis viables i la destrucció d'ocupació. Fins ara, a Catalunya s'han fet 110 operacions, una vintena de les quals a Terrassa, i s'han creat o conservat més de 250 llocs de treball. I una altra iniciativa per reactivar l'economia és el programa Joves per l'Ocupació, un projecte impulsat per l'Ajuntament i destinat a joves d'entre 16 i 25 anys en atur. Després de rebre formació laboral, els participants fan pràctiques a diferents empreses de la ciutat. El Francisco Javier és propietari de les dues franquícies d'una fruiteria a Terrassa. En la del Raval de Montserrat hi treballen 5 persones i en la del carrer Francisco de Vitoria 3. Però en aquesta darrera s'hi afegirà properament una nova empleada amb un contracte inicial d'un any gràcies al projecte Joves per l'Ocupació de Foment. De fet, aquesta nova treballadora és una de les dues noies que ha estat fent pràctiques a la fruiteria durant un mes. Ara que aquest període és a punt d'acabar, el Francisco Javier està tranquil perquè sap que tindrà un bon reforç. El propietari d'aquesta fruiteria anima altres comerços i empreses a fer el mateix. Crec que és una bona opció que animo a la gent que participi als cursos d'aquest de Foment i que també animo a la gent que tenim negocis per agafar gent que s'està formant, que és una, bueno, que és una forma d'agafar treballadors i una bona forma d'agafar gent per a treballar.
El programa Joves per l'Ocupació l'impulsa l'Ajuntament a través de l'empresa Foment i ara tot just acaba la segona fase. Hi han participat 80 joves de 16 a 25 anys i desocupats que després de rebre formació bàsica durant 4 mesos han fet un mes de pràctiques en una empresa. Han rebut formació sobre dependent de comerç, hostaleria o atenció al client. I els qui no tenen el títol de graduat en ESO se'ls facilita també la formació per obtenir-lo. Aquest projecte està subvencionat per la Generalitat, que aporta 312.000 euros. L'aportació municipal és de 47.000 euros. Deixem l'àmbit econòmic per endinsar-nos en l'educatiu. El procés de matriculacions per al proper curs escolar encara està obert. Malgrat això, ja es coneixen algunes dades. A P3 l'oferta de places cobrirà la demanda. En canvi, no passa el mateix a primer d'ESO o a les escoles bressol. Amb les dades de matriculació calentes i el procés encara obert, el regidor d'Educació, Manel Pérez, diu que l'oferta de places ha superat la demanda a primer curs d'infantil. Així, s'oferien 2.500 places de P3, 1.500 a la pública i 1.000 a la concertada. Les preinscripcions han cobert 2.391. De fet, aquest serà el primer curs que la caiguda de la natalitat fa tancar grups de nens i nenes de 3 anys, 6 en total. A Ramon i Cajal, Agustí Bartra, La Roda, Pau Vila, Nova Electra i el tancament de l'escola Can Montlló. Són els 5 bolets que van aparèixer el curs passat i que ara desapareixen més el tancament del grup de Can Montlló. Al juliol, la comissió d'escolarització resoldrà les 38 reclamacions de P3 que encara estan pendents. També s'ha de tenir en compte la matrícula viva i les famílies que no s'han acollit al calendari oficial. Tothom té plaça, o sigui, P3 com amb el tram obligatori, perquè el número d'oferta en quant a la sortida en relació al número de demanda, hi havia més oferta que no demanda. El que no vol dir és que això sigui equilibrat, és irregular. Per contra, a primer d'ESO augmenta l'oferta en 3 grups, una a Can Roca, una a Can Jofresa i una al Petit Estel. La urgència de places està situada en aquesta franja, recorda Pérez. L'Institut Can Roca continuarà amb mòduls prefabricats i no hi ha pressupost per construir aquest ni cap altre centre educatiu a la ciutat. A batxillerat, tot i que l'oferta supera les preinscripcions, es preveu que hi hagi plaça per tots els alumnes perquè alguns optaran per cicles formatius. A les escoles bressol, les 758 places ofertades són inferiors a les 1.017 preinscripcions. Pérez diu que s'obriran llistes d'espera i que a poc totes les famílies aniran entrant. La Universitat Autònoma de Barcelona a Cerdanyola apareix en la 22a posició d'un rànquing anglès que valora les millors universitats del món amb menys de 50 anys de vida. Segons el rànquing The Times Higher Education, l'Autònoma és la més ben posicionada de totes les universitats espanyoles. La segueixen la Universitat Pompeu Fabra en la posició 25, la Universitat de Madrid en la 52, la de Vigo en la 77, la Politècnica de València en la 80 i la Politècnica de Catalunya en la 99. Aquest rànquing fa una classificació de les 100 millors universitats joves amb més potencial, valorant indicadors com ara la qualitat de la docència, la internacionalització, la transferència de tecnologia, la investigació o les citacions d'articles científics. La classificació l'encapçala la Universitat de Ciència i Tecnologia de Pohang, a Corea del Sud. 55. El connecto. Sí. Diumenge arriba la nit més llarga de l'any i també la més sorollosa. Perdó, la més curta. Tot i que cada cop se senten menys petards durant la revetlla, els motius són dos. La gent en compra menys i la normativa obliga a baixar la seva intensitat sonora. Els petards infantils són els que més es venen, tot i la crisi. Cada any hi ha menys soroll per Sant Joan. D'una banda, perquè hi ha una normativa, que no serà plenament vigent fins al 2015, que limitarà la intensitat dels petards més potents a 120 decibels, quan fins ara era de 150. D'altra banda, hi ha el factor més important. La crisi afecta les butxaques. La gent compra menys i en menys quantitat. Aquest any, els venedors de pirotècnia han notat una davallada molt important de clients. Home, està bastant parat. Comparat amb altres anys, ha baixat molt les ventes, normalment, perquè amb la crisi i tot, tothom té problemes de diners. Però està bastant parat. De què estaríem parlant? De més o menys de la meitat, de vendes... Respecte a l'any passat? Sí.
Sí, pot ser. El fet que la revetlla coincideixi en cap de setmana tampoc ajuda. La gent els caps de setmana ara a l'estiu se'n va a la platja, no es queda aquí a la ciutat. Llavors, el problema és o compren els petards aquí abans de marxar o no marxen. Estem a l'espera, no? Aviam què és el que passa. Per abaratir la compra, els clients són més selectius. Els únics articles que mantenen les vendes són els petards infantils, que d'altra banda són els més barats. Bombetes, bengales, pistoles serpentines i boles de fum. Hi ha la part de llum que els agrada als més petits, als més joves, als adolescents, volen només trons, i els més grans que volen les bateries, els coets i tot això és el que ha baixat més. Bateries i coets ha baixat moltíssim. Els venedors intenten fer-hi front abaratint preus, fent ofertes i permetent, fins i tot, el pagament a terminis. Bueno, jo compro un plan sorpresa per una persona i he comprat unes bengales i uns coets, lo típic. No sóc molt de petards ni res. Home, contenir-lo una miqueta, sí, segur. Sí, sí, perquè no hi ha més... no hi ha més que fer. Sí, sí. Tens que bueno, que apretar-te una miqueta, però bueno, aquestes festes, però bueno, sempre gastes una mica de calés. A Terrassa hi ha 10 establiments que venen productes de pirotècnia i fins al mateix dia 23 de la tarda hi ha 18 casetes que també tenen la venda autoritzada. I les coques són també un element imprescindible de la revetlla de Sant Joan. El Gremi de Pastissers de Barcelona calcula que en vendrà unes 900.000 a tota la província. Això sí, la gent les comprarà més petites i a la B3 Dies de Pont molts no ho faran a la seva pastisseria habitual. Coques més petites i més variades és la previsió de vendes que fan els pastissers per la revetlla de Sant Joan. Creuen que les xifres seran similars a les de l'any passat. El Gremi de Pastisseria de Barcelona calcula unes 900.000 coques de Sant Joan a tota la província. Arreu de Catalunya esperen arribar al 1.600.000 unitats d'aquest dolç típic i tradicional. En detriment al millor de les grans ciutats, la gent té 3 dies de pont, 2, 1, depèn, però la gent té ganes de sortir i a lo millor en vez de comprar la coca de la seva pastisseria habitual la comprarà allà on vagi. Però bueno, la qüestió és que la compri en una pastisseria. Pel que fa a la coca de Sant Joan, els consumidors catalans són més aviat clàssics. Prefereixen la de brioche amb fruites i pinyons, seguida de la coca de llardons de full i la de pinyons farcida de crema. A la gent li agrada més una bona coca de pinyons farcida de nata o de trufa, una de llardons de full ben torradeta, que vagis picant, que vagis xerrant, una copa de cava i anar fent. Els preus es mantindran i es calcula que una família de 4 persones es gastarà entre 16 i 30 euros en la compra de les coques de Sant Joan. No podem pujar preus perquè no hi ha poder adquisitiu. La gent no ens guanyem la vida i com que no ens guanyem la vida i això ens passa a tots, doncs gastem menys. I això fins que no s'arregli passarà el que està passant. Els pastissers confien en l'arrelament de la revetlla i esperen que no falti la coca a cap reunió familiar o d'amics la nit del 23 de juny. Comencem els esports parlant dels Jocs del Mediterrani, que s'estan celebrant a Mersin, Turquia. Tot i que dimecres algunes disciplines, com el waterpolo, ja van començar a competir, el tret de sortida s'ha donat aquest dijous a la nit amb la cerimònia inaugural. Llum, focs artificials i molt ambient a l'estadi de futbol, que s'ha construït expressament per a aquesta cita internacional i per on van desfilar, entre d'altres, la delegació espanyola. El Club Natació Terrassa està representat per waterpolistes Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar i pels nedadors Carla Campo, Sarai Gascón i José Antonio Marí. Campo debutarà aquest dissabte amb la prova dels 100 metres papallona. Els Jocs reserven també un espai per a la natació adaptada, on hi participaran Gascón i Marí. Tots dos ho faran diumenge en els 100 metres lliures. Continuem els esports parlant d'atletisme. Terrassa recupera una cursa que només es va fer 2 anys, el 2001 i el 2002. Parlem del Critèrium d'Atletisme Ciutat de Terrassa. Es farà el 6 de juliol i comptarà amb alguns dels millors atletes nacionals i internacionals. També hi haurà cursa infantil i popular. Tots els diners aniran al banc d'aliments al rebost. Terrassa recupera el Critèrium d'Atletisme Ciutat de Terrassa. La cita és el dissabte 6 de juliol, dins la programació de la Festa Major del barri de Sant Pere Nord i amb la Rambla de Francesc Macià com a eix vertebrador de la prova. El Critèrium va reunir en les seves dues úniques edicions, els anys 2001 i 2002, alguns dels millors atletes internacionals del moment. Es va deixar de fer per motius econòmics, però ara Bartolomé Serrano, un il·lustre de l'atletisme agarenc, i Òscar del Río, organitzador, entre d'altres, de la Sant Silvestre de Sant Cugat,
i la Villa Olímpica de Barcelona la tornen a recuperar. El Critèrium tindrà una distància de 6 quilòmetres i hi participaran alguns dels millors atletes nacionals i internacionals que correran de forma desinteressada. Com per exemple el terrassenc Jaume Leiva, campió d'Espanya de mitja marató l'any passat, l'olímpic Nacho Cáceres, José Luis Blanco i una àmplia representació dels millors corredors marroquís. El subcampió paralímpic de marató a Londres, Abderrahman Ait Kamouche, Ilias Fifa, Mohamed Ben Barka, Driss Lakhuaja o Samir Ait Bouchamane. Es un cartel de auténtico lujo. Lo bueno de esta carrera es que la gente podrá disfrutar de la ida y la venida en todas las vueltas que van a hacer los atletas, que no es la típica carrera que va la gente a ver la carrera y lo ven salir y lo ven llegar. Y así no se disfruta una carrera. Una carrera es para que la gente disfrute de los atletas de élite. El tret de sortida del Critèrium serà a 8:15 del vespre, però abans hi haurà una cursa popular, una altra d'infantil i una milla on hi participaran atletes històrics de la ciutat. La dels més petits serà gratuïta i la popular, amb la participació de qui va ser subcampió del món de marató, Julio Rey, costarà 6 euros. La recaptació es destinarà al Banc d'Aliments del Rebost. Lo que queremos es un poco mezclar el nivel de élite con el popular y aparte hacer como una cosa un poquito solidaria, también como reitero por los tiempos que estamos viviendo. Entonces va a ser una carrera solidaria, todo lo que se recapte en esta carrera será destinado al Rebost de Terrassa y esperemos que, bueno, que sea una fiesta en general. La setmana vinent serà la darrera per inscriure's a la cursa popular, que es pot fer a través del web que ha creat l'organització. El Club Agara ha celebrat la cloenda de l'Interclub Dames, un torneig de tennis per a jugadores veteranes que ja ha complert 33 edicions. Com és habitual, al final de la competició s'ha celebrat un dinar entre les participants, una trobada on s'han entregat els diferents premis del torneig. A l'acte també ha assistit el regidor d'Educació de Terrassa, el Juan Antonio Gallardo. L'Interclubs Dames va començar l'any 1980, una iniciativa nascuda per a que les dones aficionades al tennis poguessin gaudir de l'esport i de l'oci. Des de la seva fundació, l'Interclubs Dames ha anat creixent fins ara. El torneig té 5 grups de 14 equips. I acabem amb un apunt de futbol. El Terrassa va fer oficial ahir el seu 11è fitxatge. Es tracta del davanter de 18 anys, Àngel Pérez, que aquest any ha jugat al juvenil de Badalona a la Divisió d'Honor. L'acord és per a les properes 3 temporades. El Centre de les Escèniques de Terrassa ha presentat una nova programació. De setembre a desembre s'oferiran 12 espectacles, una oferta on tindran cabuda les joves promeses al costat de noms ja consolidats. Un total de 12 espectacles donen forma a la programació del segon semestre de 2013 del CAET. Aquest dijous l'han presentada els seus responsables en presència dels seus protagonistes. 5 són espectacles d'autoria i 7 de creació pròpia, en una decidida aposta del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa per la contemporaneïtat i les noves tendències. Una mostra d'això és l'onzena edició del Festival TNT, que inaugurarà l'estrena a Espanya de l'espectacle internacional Robot, de Blanca Lee. El 3, 5 i 6 d'octubre el certamen inclourà el hip-hop dels Brothers Bros i la irreverència musical d'Albert Pla. A la temporada estable també hi trobarem nous talents catalans, a Jo Mai, i la crònica de José Agarrotado, de Los Corderos, noms consolidats amb el nou espectacle de dansa contemporània de Marta Carrasco i Ramon Uller, Bijú, i l'espectacle Mart, Microarts Terrassa, que plegarà els creadors locals. Per cert que la companyia terrassenca Punt i Seguit Teatre hi presentarà 25 de gener, teatre compromès i de petit format. Tot això combinat amb els grans èxits de taquilla, aquesta vegada amb les cares de Lluís Omar i Eduard Fernández, amb la seva adreça desconeguda, Juan Echanove i Maria Galiana en Conversaciones con Mamá i Àlex Casanovas i Mercè Arànega i la seva Bona gent. La primera funció s'afegeix a la commemoració de l'any Carmen Amaya amb l'espectacle Jar de Manuel Veiga. Una temporada oberta a tothom. Oberta a tothom, una temporada variada, molt variada. Tenim dansa, circ, teatre físic, màgia, teatre còmic, teatre dramàtic, tenim una mica realment de tot per arribar a cadascun dels 217.000 habitants de la ciutat de Terrassa i pobles i ciutats del voltant. Es tracta d'una programació eclèctica, diversa i variada, adreçada a un públic que ha omplert el 90% dels aforaments. I això doncs ens dona força, i com deia abans ens col·loca com un centre nacional d'I+D
en el món de les arts escèniques. En aquests moments difícils, pensem que la innovació, les noves tendències, és allò que ens ha de garantir el futur millor, i més des de la perspectiva cultural i des de la perspectiva artística. La programació familiar a càrrec de la xarxa també ve precedida de molt bona ocupació en sala, al 80%, i en aquest segon semestre ve carregada amb La Sireneta, El món d'Irene, La princesa i el pèsol, Bambi i Cabaret Patufet. Just aquest any ens fa especial il·lusió poder oferir a tota la ciutat de Terrassa, i en especial als nens i nenes de la nostra ciutat, un recull de grans espectacles, ja que aquest any el col·lectiu d'aquí Terrassa de xarxa celebra els seus 40 anys de programació familiar estable i ininterrompuda a la ciutat. La temporada teatral de setembre a desembre es complementarà amb activitats com xerrades, classes magistrals, conferències i tallers. Aprofitant que s'acosta la Festa Major, l'Arxiu Tubella ha inaugurat una exposició que recull fotografies sobre la cultura popular a la ciutat. Hi poden veure instantànies que repassen la història dels gegants, els capgrossos, els bastoners i els correfoc a Terrassa. Es titula Sentir, mirar, ensumar i tocar al passar la cultura popular i està comissariada per la fotògrafa Montse Saludes. Com a clausura de la mostra, el 4 de juliol se celebrarà una taula rodona amb representants dels grups de cultura popular. Amb ella marxem. Més informació al terrassadigital.cat. Que passin un bon cap de setmana i una bona revetlla de Sant Joan. Feliç pont. Fins dimarts.